Sabem que era d'aquí, ell era cupletista, amb el nom de Maria Mercè. Fins i tot l'any 58, a la revista Santanyí, fa un repàs de les cupletistes famoses que actuaven a Mallorca i ella surt. Vaig començar a cercar per la via familiar d'en Ramon Úbeda, amb l'esperança que algú se'n recordés d'ella com a treballadora, o ajudant, o algun càrrec professional. La meva sorpresa, i la sorpresa de tothom, va ser que me diguessin que no, que era la seva dona. Nosaltres considerem que és una petita joia documental, sobretot per la qualitat que té fotogràfica, de realització, de muntatge. Se nota que en Ramon Úbeda era un gran professional de la càmera i la veritat és que té una molt bona fotografia. El paper que ella va tenir és molt difícil de dir. El fet que ella fos de Mallorca és el que fa pensar que tal vegada fos ella qui triàs els llocs on filmar aquest curtmetratge documental. Ella coneixia Palma, ella tal vegada va pensar com volia la imatge que volia donar o els tirs de càmera que volia. Ara està sortint la idea de fer un documental sobre ells dos i tal vegada seria un bon final per tota aquesta història de tant de temps que ha estat esperant que algú la descobrís.